Bueno, Assumpta, escolta'm, avui us fem un vídeo especial. Un vídeo perquè volem. Perquè tenim una cosa molt maca per dir, oi? Exacte. I és que la setmana que ve tindrem amb nosaltres a la Itziar Castro, que és la professora d'interpretació d'Operació Triunfo. Que és una noia molt simpàtica, molt maca, molt atenta, que té una paciència increïble, que penso que està donant molt de joc, perquè necessitaven una persona així, els nens d'Operació Triunfo, no? Vosaltres, qui creieu que marxarà d'Operació Triunfo aquesta setmana? L'Àfrica o el DABE? A veure, podeu escriure'ns i ens ho dieu i ens expliqueu el per què. Sobretot volem saber el per què creieu que un mereix més que l'altre sortir de l'Acadèmia d'OT. Què et sembla? És el que diu la Itziar, mai es pot fer tot perfecte. Ningú és perfecte. Es fa el que es pot i en aquell moment el que passa, passa. Exacte. I es veu que el públic també afecta molt els nens que canten. Sí. Escolta'm, tu què volies comentar? Que a vegades són una mica escatològics. Sí, jo trobo que són una mica... Vaja, 2 vegades. Primer parlaven escatològicament del menjar i no sé què. I l'altre dia també del lavabo, que ens tiro la cadena, que no sé què. Sí. Tot el dia estan parlant de coses d'aquestes. I que si ara me'n vaig a pixar... Sí, jo trobo que fa una mica per volar-hi. A lo millor els han donat ordres o els han dit que parlin d'algú, com no parlen de res, pobrets, no tenen res, pues hacen com los nenes, pipí, caca, color. I ja està, escolta'm. El que tota la vida ha funcionat, també. Clar. No? Una mica fer riure... que hago un pipí, que no sé què. Sí, home... Queda graciós. Queda graciós. Queda com la vida misma. Una mica birria, però molt bé. Sí, escolta'm. Saps què deia la Letícia Sabater? Què deia? Quan feia mucha marxa. Bueno, jo vaig estar 4 anys amb ella. Precisament. Un dia d'aquests hem d'entrevistar-la. Sí. L'altre dia vaig pensar. L'hem de trucar i tot. Doncs deia, la Letícia, de mucha marcha, és una mierda que no està mal. Veus? Ella ho deia així. Sempre era una frase d'ella, Doncs vosaltres ens dieu quin és el vostre concursant preferit, també. Ens podeu dir quin és el vostre concursant d'OT preferit. I després, escolteu-me, ara Gran Hermano està candente, també. Estem fent un vídeo molt llarg que tu has dit que seria molt curtet. Però, a veure, Assumpta, ja ho saps que nosaltres... Sí, tu també, tela, Tenim molt que parlar. A veure, Gran Hermano. GHB. M'agrada la Macoque, que és molt guapa. És la més guapa de tots. I el pobre Ángel Garó, què? Que està ja tot el dia a la cuina. Està tot el dia a la cuina. No, ja l'han tret de la cuina, ara. Ara sí, perquè clar, han fet allò de que uns són els sirvientes i els altres són els jefes. I això és un lío perquè hi ha gent que no toca mai un plat. Bueno, ni ganes. A veure què passarà. La cuina és una mica... A veure qui marxarà aquesta setmana de GHB. Déu-n'hi-do. A veure si es posen d'acord, perquè jo no ho veig molt clar. No. I amb els lius que hi ha allà també... I el pastel, o la poma, o la tarta, i no sé què. Déu-n'hi-do, quins lius. Però mira, només discuteixen del menjar... Sí, i ja està. I són feliços, allà dins, escolta'm. Bueno, no sé si són molt feliços. Bueno, ara es posen amb el koala, que s'anava darrere pobre koala, ell tot el dia allà amb les cabres que els hi dona de menjar, Ara ja no, perquè ja no estan, em sembla. I després, per acabar, cuéntame. Cuéntame, no, por favor, que no se nos pase nada al Antonio. Si us plau, vamos a hacer una campaña para que... No le pase nada al Antonio. Antonio Alcántara no le pase nada de nada. Perquè n'hi va haver prou amb el germà. Ai, sí. Déu-n'hi-do, quin drama. Va ser molt fort, sí. I ja veurem què passarà amb el Carlitos, perquè ja veurem com acaba, perquè ara se n'anirà de la sèrie, Assumpta, i jo estic amb l'ai al cor, perquè no sé què li passarà al Carlitos. Que li passarà al Carlitos em fa més por que li passi al Toni. Ai, el Toni, que maco. Clar, perquè com és presentador de Televisió Espanyola, a ti te tira. Este me tira mucho. I quan va anar l'Antonio Alcántara la setmana passada, que va perdre la memòria, te recordes que va anar allà al plató i l'Antonio va ser molt sincer amb ell i es va quedar parat del que li deia. A mi m'agrada més la fantasia. Bueno, de fet, la setmana passada ja va ser un capítol de fantasia. Però més fantasia. Bueno, a veure què passa. A veure què passa. Doncs, Assumpta, ja hem fet una mica de col·loqui. I tant col·loqui. Has dit, vamos a decir hola, i si nos descuidamos... Metemos un distinto telefónico. Sempre recordeu que ens podeu contactar a través de Facebook, de Twitter i d'Instagram i del mail caixatontarradiorenys@gmail.com. Una abraçada. Que voleu que parlem d'això, que voleu que parlem d'allò, doncs per això estem. Que sigueu molt feliços. Apa!